Fa més de 20 anys va començar l'activitat de la colla muntanyenca. Amb aquest desig de conèixer el nostre entorn, s'aventuraven en la màgica muntanya del Cabeçó d'Or. Han sigut hores i hores de caminar, de passar-ho bé, de gaudir després amb les xerrades sobre les aventures viscudes a la vora d'un foc d'acampada en les fredes nits d'hivern de les nostres muntanyes. Avui, pas a pas, la colla continua amb el mateix esperit d'arribar el més alt possible, per poder gaudir millor de la visió que la muntanya ofereix de serralades, valls i pobles. Cada un ha de seguir el seu ritme. Aquí no se trata, no és una competició, no? Venim a gaudir de la natura, a fer un poquet d'exercici i bueno, pues cada un porta el seu ritme, ens agrupem, anem a un altre punt, ens agrupem fins que fem tot l'itinerari. És un repte cos a cos contra la muntanya, on l'ajuda dels companys és fonamental. Tots els mesos es fa una marxa, però és a Nadal quan la colla muntanyenca desplega tota la seva raó de ser. En aquestes marxes es recorren rutes durant dies amb la casa a l'esquena. És la millor manera de conèixer la terra i la seva història. Les activitats de la colla sempre han estat a l'abast de tothom. Fullets, el butlletí El Teix, calendaris amb imatges inèdites dels nostres paisatges i ara amb les noves tecnologies, internet. Així, a través de la xarxa s'obre una finestra per on poder contemplar els nostres paisatges ben documentats, així com conèixer rutes que inciten a recórrer-les. Això és el que vol la gent de la colla, que es visca intensament el contacte amb la nostra terra per estimar-la i conservar-la, perquè diuen que si no ho fem nosaltres, no ho farà ningú. D'esta idea de respecte naix la col·laboració de la colla amb les escoles esportives del Campello per a la realització conjunta d'activitats excursionistes, el Cabeçó d'Or, Bèrnia, Aitana, el Menejador de la Font Roja, els Plans, Ballestera i Xixi, han estat llocs visitats en aquestes excursions. L'última, la pujada al Montcabrer, 1.390 metres d'ascensió en un dia clar i llumenós. Ara el camí, baixem per aquí, baixem per este camí d'aquí, voregem esta muntanyeta per aquí per la dreta, veu? Hay que baixar els pinets d'això i arribar a aquells pinets d'allà del fons. Allí hi ha una bifurcació d'una senda que va cap a l'esquerra i l'altra que va a la dreta. Nosaltres tenim que començar a pujar cap a la dreta, a la base de la penya. La senda segueix per la base de la penya, passa a l'altra banda i fa cina i puja dalt. Un dia difícil d'oblidar. La colla va deixar al cim el seu missatge. Cada muntanya té un llibretet que normalment es posen en els centres excursionistes on la gent va deixant les seues impressions de com ha sigut l'excursió, de lo que veu, de quin temps fa i tot això. En aquesta muntanya la caseta està aquí, veieu? Normalment està tot ben guardadet i aquí trobem les excursions, aquí n'hi ha una, per exemple, de novembre del 2000, un ens diu que fa un dia esplèndid per fugir de casa i estrenar un bloc nou. Este s'ha estrenat un poc. Encara queda molt per conèixer i per recórrer de la nostra terra. Cada cim, vall, lloma o barranc amaga secrets, històries i espais naturals que hem de descobrir per a poder després apreciar-los, perquè qui coneix la terra l'estima.